Escolta, Xuriguera, com és que t'agrada tant el vi de la Terra Alta? Bueno, hi ha moltes raons. Saps que sóc de l'Empordà. Sí. Doncs trobo que hi ha una semblança, som dos extrems del país, però trobo que hi ha una semblança, tot i que per mi la Terra Alta és autenticitat. Suposo que han quedat durant molt de temps com allunyats i estan per descobrir. No, ho dic seriosament, l'autenticitat que hi ha a la Terra Alta, en els vins de la Terra Alta, és única. La formulació que tenen de la seva garnatxa blanca és única. La mena de rusticitat, en el bon sentit de la paraula, perquè buscar finor en aquesta rusticitat, buscar elegància en aquesta rusticitat. Està bé. A tu per què t'agrada? A mi m'agrada bàsicament perquè t'agrada a tu. I si tu t'agrada i et veig feliç, doncs jo ja sóc feliç. Oita, visca la Terra Alta. Salut! Salut. Ah, que és bo així fresquet.